Bé, jo sóc la Marta i estic molt contenta de poder fer aquest moment. Jo soy Espartaco i sortir al mig del públic per presentar a la Mireia. La Mireia Calafell és gestora cultural i codirigeix dos festivals de poesia molt xulos, amb molt bona companyia, i a més també és poeta. I pensant en com podia presentar-la i per què això podia tenir a veure amb mi, em vaig recordar que el Joan Margarit, quan parla de la tasca del poeta, des del seu tremendisme, diu que la tasca del poeta és anar-se'n cap endins de la seva pròpia ronya, remenar-se-la, i amb aquesta matèria prima poder trobar un detall subtil que pugui treure'n fora, expressar-lo en paraules, donar-lo per escrit, i que algú que no el coneix de res, quan ho llegeixi digui, aquest sóc jo. I mentre llegia algun dels poemes de la Mireia, ella no ho sap, però a mi m'ha passat això. Jo em vaig passar ben bé un any recollint definicions de gent molt diferent sobre què era per ells l'horitzó a Alexandria. I el que jo vaig trigar un any a descobrir, aquí l'amiga ho ha resumit amb dos versos preciosos que diuen: llavors, així, de cop, potser sabrem que l'horitzó era el punt de partida. I aquí, rizando el rizo, per cerrar aquesta hermosa metàfora, el punt de partida de la Mireia Calafell, que ens parlarà de cultius, conreus i cultura. Moltes gràcies, Marta, per aquesta presentació. Ho podem baixar una mica, això? Va. No, no tant. L'Institut d'Estudis Catalans defineix la cultura com a acció de cultivar l'afecte. Llavors, jo he escrit un poema especialment per avui que es diu Cultius, conreu, cultura, i del que parla és del procés, contra la idea de producte, interdisciplinaritat, el valor del fracàs, la tradició, el gènere, l'autoria, la internacionalització, les cures, tot de conceptes que apareixen sovint en el discurs cultural, i ho he fet a partir de la imatge d'un conreu. El poema porta una cita de l'Estíbaliz Espinosa, una poeta gallega, que diu: som gent cultivada, tenim milions de bacteris. Hi ha una mà, i dins la mà, llavors, i hi ha la terra preparada pel cultiu. La ubicació és correcta, té prou hores de sol i ha estat ben adobada prèviament. Se sent l'olor de fems a l'altra banda, on som ara tu i jo, prou lluny per no embrutar-nos i alhora prou a prop per fer-ne un seguiment i poder dir: la clau és en l'aixada, el moviment. És important l'espera, cal atendre el procés. Sentències que en efecte sonen bé. Hi ha una mà, deia, i dins la mà, llavors, que hauran de ser plantades amb rigor dins de l'espai que delimiten les parcel·les. Les faves amb les faves sense mescles, i els tomàquets aquí, com s'ha fet sempre. És lògic, afirmes. És pobre, et contesto. És pobre i fins i tot diria que fa por seguir un ordre imposat, tanta puresa i tan poc posa en dubte aquestes línies rectes, patrons de files regulars, simètriques com tombes enterrades sense llosa, d'on res no podrà ja ni néixer ni morir. I és clar que res no pugui néixer és un problema, però que no pugui morir, una catàstrofe. Hi ha una mà, encara aquesta mà, que porta dins llavors per al conreu i sap amb precisió les mides del terreny com les sabia el pare i el pare del seu pare. És tradició i és excel·lència, alegues. I et veig admirar el cos que precedeix la mà i sorprèn i fa mal i decep no saps quan que no hi vegis l'absència, que et sigui ben igual i no preguntis on és que ha estat fins ara la mare i on serà la filla si no és tancada a casa. La tradició que tu defenses té el color del ganivet amb què ella, anònima com totes, és a punt, a punt, a punt de tallar-li el coll a un animal que acabarà damunt la taula, trossejat amb verduretes. Les verduretes que ens ha donat el camp, gràcies, senyor, vos beneïu aquesta taula que nosaltres jurem no dir-ne res de les violències i així serem tan còmplices com vos. Amén. I a la mà, insisteixo, i la pregunta: per què una sola mà signant la sembra, si l'autoria a l'hort és sempre tan diversa? En aquest tros de terra, per exemple,
Caldria tenir en compte els cucs, vora un miler de cucs que cada dia i a les fosques, qui no ho frena, aconsegueixen fer més ràpid el procés de compostatge. I ho fan sense dir res, sense esperar portades ni cap aplaudiment, malgrat que saben el final d'aquesta història. Saben que tot serà per l'amo de la mà que ha aparegut al primer vers, la mà que aprovarà la marca, el reconeixement. Gràcies a tots per ser avui aquí. És un honor. M'alegra que la crítica valori l'esforç que he fet fins ara. Els meus raves, les pastanagues, els meus pebrots són per a vosaltres. Fins quan aquesta adoració pel jo? Fins quan la indiferència pel que suma, per tot allò que hi és i es veu només si es vol? Hi ha la mà que du llavors i que aquestes alçades creiem que coneixem. Precisament d'alçades ve a parlar-nos l'ocell que sobrevola ara el paisatge. Ens hi hem fixat perquè per uns moments se li ha projectat l'ombra en el canell, aquesta mà que certament ens aclapara. Cal mirar amunt, volar ben alt i projectar-se. Es proclamat amb to de visionari, d'aquell que veu els fruits que han de venir en un supermercat, posem de Groenlàndia. Arribar lluny per tu té a veure amb treballar perquè de les llavors creixin productes que arreu puguin entendre's, que no siguin molt àcids. Això, en canvi, per mi és exportació. 10.000 avions creuant el cel, palets i caixes, 3 tones cada mes de fruita insípida que de tant digestiva podria ser que faci angúnia. Però tu fes. Mira ben alt i oblida mica en mica què és el que tens a prop, allò que arrela terra, quanta aigua necessita, si fa temps que té set. Després, però, no facis com els altres. No acusis el terreny de no ser fèrtil, no diguis com pot ser, quina desgràcia. Ho sé, ser conseqüent és molt difícil. Si està molt bé instal·lat en la distància que imposen les paraules amb els fets, t'ho diu algú que et parla en un poema i fa de la metàfora condemna i vol que la condemna tingui efectes que cridi l'atenció com l'alba als girassols. T'ho diu qui escriu amb pressa els darrers versos, just quan la mà que guia el text desapareix i no li diu adéu perquè de sobte plou. Plou molt, plou tant que haurà de marxar a casa i a tu deixar-te entre el conreu i la metàfora. Allà on no podràs veure quants vessals hi ha en aquests moments damunt l'asfalt. Hola.
tal?